Jo no tenia bien, tu eres més Hi ha una sèrie de coses que si ho estan, llavors es fa el manteniment i tot això se n'en cuida els d'aquí. O d'aquí no sé. Però ve la notificació que s'ha de fer. Però la qüestió no fa el govern, sigui el nostre sigui el d'ells. Ja no treballarem nosaltres. Llavors, què passa? Que el manteniment, ells només per cobrar, que aquest manteniment si s'ha de fer per canviar els motors de l'aire, de l'oxigen que porten aquests silos, s'ha de fer, doncs això moltes vegades quan es poten, com va passar aquí a Balaguer, és perquè feia més de 4 anys que no s'havia fet la revisió. Ojo, la revisió sí que s'havia fet. En paper. No s'havia fet la revisió per tocar de peus a terra, de fer-ho legalment i fer el que tocava fer, el que s'havia... Tots tenim els nostres vicis, els nostres costums, els nostres... Sí, volia fer la travessa, però... Està difícil, Sí que està difícil, molt, Ja faré un esrogall a casa, perquè avui la veig molt fotuda, aquesta, La veig molt... Aquest silo nosaltres volem. Un milió i mig, a més es diu. D'acord o no? El pressupost que feu, a veure si interessa. 150.000 a 1.100.000. Si el dia 25 dies, el fem en 20, un provat per nosaltres, per l'empresa. I ja està. Però bueno, ara hi ha dos silos d'aquests. Dos silos d'aquests que heu de pintar. No, ja està per la meitat. Ja està per la meitat. Però ja està per la meitat i no es fa més. Tu només fas intermediària. Jo perquè està treballant molt amb el germà. Vale. I aquests dos silos... Sí, tu ja no hi entres en tot això. Algunes vegades jo ho faig per la germà. O sigui, però tu ja estàs jubilat, tu ja. No, no estic jubilat, però... És com si no estiguessis. Doncs bueno, encara separat, això no sabia, jo ho sabia, ja fa abans de gener de l'any passat, que es tenia que començar i parar. Perquè ara has dit que has Abans de començar, això es va fer a l'agost de l'altre, des del 2009. Des del 2009. Doncs va començar al gener i es va acabar. I ara són els 8 milions de metres per metre. Perquè quan es vulgui fer... Ja s'ha de tornar a fer el pressupost i totes les coses. Bueno, adéu, bona nit, Que marxes, Ventura?